Anem más al territorio. La agua del río se espera. También los pesos se despullen. El racho intenso del sol parla. Mossos descalzos per l'herba. Adolescents atemorits siempre retornen els vells fracassos als ja madurs i cansats rastres. Després, que vinga la bruixa amb pòssimes i misteris, contant contes amb la lluna, que vigili el mussol tendre, que ens escolte tots els arbres, que en processó molts grills vinguen, serem, com no, tot paisatge, pells brillants necessitant-se. Tenim tot el temps del món i hem segrestat els rellotges.